El dia 11 de març es compleixen 6 anys de l'accident de la central de Fukushima Daiichi. La descontaminació que el govern japonès està duent a terme perquè les persones puguin tornar als seus domicilis s'està revelant ineficaç perquè els nivells de contaminació estan descontrolats. Però hi ha notícies que alerten sobre els problemes severs de fuites radioactives al reactor 2. Equips d'inspecció robotitzats que poden funcionar només 2 hores abans que la radioactivitat els inutilitzi, han detectat forats en els contenidors de vapor del nucli del reactor número 2. I mentrestant, cada dia s'aboquen 300 tones d'aigua radioactiva al Pacífic des del complex de Fukushima Daiichi. 4 cibers poden matar en un mes, 10 cibers en setmanes. Els equips robotitzats aguanten fins a 1.000 cibers i s'estan fent molt bé en 2 hores. El principal problema està sent lluitar contra la constant punta d'aigua radioactiva al mar. Els costos de l'accident superen els 80.000 milions d'euros. El CSN acaba d'informar favorablement a la reobertura de la central nuclear de Garoña, idèntica al reactor 1 de Fukushima, que va començar a funcionar el mateix any, 1971. Amb aquesta mesura, el Consell Regulador Espanyol augmenta el seu descrèdit perquè demostra la connivència entre el govern, les empreses elèctriques i el Consell de Seguretat Nuclear per poder exprimir els beneficis empresarials d'unes instal·lacions ja amortitzades que solament poden allargar la seva vida activa en base a posar en perill la salut i la seguretat de la ciutadania. L'accident de Fukushima al Japó, un país tecnològicament avançat, ha de representar un abans i un després en l'ús d'una tecnologia obsoleta i perillosa que ha format part del segle passat, però de cap manera pot formar part del nostre futur. Tanquem les nuclears!